Ja tenim el nostre compte de Pic2Chart, hem creat la nostra primera infografia, però està en blanc. Ara anem a donar-li forma i contingut. Com hem vist, la infografia de Pic2Chart funciona per blocs, que ja hem vist que podem desplaçar, modificar. I a més, podem anar afegint diferents elements a cada un dels blocs. Podem afegir gràfics, que poden ser icones que ja porta el sistema. Podem afegir fotos, algunes que ja n'hi ha. Només l'hem d'agarrar i deixar-la anar en el bloc on la volem posar. Podem també afegir les nostres fotos seleccionant-les del nostre ordinador i apujant-les. Seleccionem una imatge i la pugem. I una volta les tenim aquí, només les hem d'agarrar i deixar anar al bloc que ens interessa. Una volta al bloc les podem redimensionar, les podem girar i tot el que fem amb un gràfic. Podem també canviar el fons de cada un dels blocs. Per tant, seleccionem i triem un fons o un color. Podem afegir també text. Les opcions són limitades, però només hem d'agarrar el format que volim i deixar-lo caure. Doble clic i afegir el text. Seleccionem i podem modificar el format del text canviant la font, canviant la mida, negreta, cursiva, alineació, afegir un enllaç, organitzar o alinear-ho. I podem també canviar-li la transparència, el color, i podem també bloquejar un o diferents elements agrupant-los per a que no es moguen. També tenim l'opció d'utilitzar algunes ferramentes com són gràfics, mapes, afegir línies o incloure vídeos.